A l'escola l'he de perdonar i pensar-hi el mínim possible. Això mateix he de fer amb tot allò negatiu. Passa que, a vegades, odio l'escola perquè em vaig sentir menyspreat per ella mitjançant les seves correccions de les meves equivocacions en diverses ocasions. Llavors vaig imaginar que jo causava tristesa a l'escola i, com que l'escola està formada per humans i jo som humà, aleshores em vaig sentir trist. Em vaig sentir trist a causa de jo mateix per no alegrar l'escola i també a causa de l'escola per no alegrar-se per mi. Com que ara em valor per l'esforç de continuar viu, atribueixo a l'escola la causa d'aquesta tristesa meva i, a més, li atribueixo haver-me fet sentir com a causa de la meva pròpia tristesa al fer-me sentir a jo com a responsable de les meves equivocacions que provoquen tristesa i no responsabilitzar de les meves equivocacions a l'escola que les corregeix i per tant les qualifica d'equivocacions. Baruch Spinoza defineix l'amor i l'odi així. L'amor és una alegria acompanyada per la idea d'una causa exterior. L'odi és una tristesa acompanyada per aquesta mateixa idea. A més, l'escola ha disminuït o reprimit la potència d'obrar del meu cos, per exemple, obligant-me a estar assegut, a escoltar sense ganes, a respondre al que l'escola vol i en un temps determinat per ella. Augmentar la potència d'obrar del meu cos provoca alegria, però disminuir-la provoca tristesa. Així que m'imagino l'escola també com a causa d'aquesta tristesa. Per tant, també odio l'escola per això. Si atribueixo a l'escola la causa de la meva tristesa i l'odi és una tristesa acompanyada per l'idea d'una causa exterior, llavors odio l'escola. Així, l'escola m'ha provocat odi cap a ella i odi cap a mi mateix. Si odio l'escola, llavors m'alegro de la tristesa de l'escola, així que escric coses que m'imagino poden causar-li tristesa, com les meves reflexions satíriques. Però odiar l'escola i alegrar-me de la seva tristesa pot provocar també tristesa en mi, perquè l'escola està formada per éssers humans i jo som humà. Aleshores, si m'imagino que l'escola està trista, jo també m'entristesc i, a més, m'imagino a mi mateix com a causa de la tristesa de l'escola i de rebot de la meva pròpia tristesa. Per tant, m'odio a mi mateix. De tot això en dedueix que, ja que no puc odiar l'escola sense odiar-me un poc a mi mateix, el millor és perdonar l'escola i pensar-hi el mínim possible.